Bé, nosaltres continuarem picant, eh? Vull dir, fins que la cosa no s'arregli. Cada dia venim a picar des de que es va començar aquestes trobades d'indignació i aquí vindrem a picar cada dia a les 9 del vespre i doncs alguns dies ens manifestem en altres places del barri. Comencem aquí a la plaça d'Orfila, plaça Major, i doncs aquí piquem, així que ens toca el campanar de la Iglesia, doncs comencem a les 9 a picar, fins a 9:45. I si voltem pel barri, doncs a vegades arribem als vols a les 10 i no parem de picar. I continuarem fent-ho, eh? Moltes coses que ens indignen, entre elles, els grans sous que es treuen els polítics i els banquers, després el que dediquen a l'armament quan hi ha tanta gent que té tanta necessitat. I aquest any encara han augmentat el pressupost dels armaments. Doncs bé, tot és una gran cadena que el poble ens aixequem i que el poble doncs, volem més justícia i volem que els drets humans siguin respectats i que es compleixin. I per això venim a picar i continuarem picant.